a Canovelles també s'ha format aquesta important cua de persones que s'han acostat al CAP per poder-se fer la prova PCR per saber si tenen o no el coronavirus. Aquest dimarts ha estat el torn dels residents dels carrers Narcís Monturiol, Unió, Pont, Lavadero, Sant Eudal, Mocada i Sol, que s'han aplegat a la zona situada al costat de l'ambulatori des de primera hora. Entre els voluntaris compartien les ganes de saber si són asimptomàtics o, en canvi, si no estan infectats, per estar més segurs ells i els seus amics i familiars. Doncs mira, per quedar-me tranquil·la, la veritat, perquè em neguiteja molt la situació i vull saber a veure si sóc negativa o positiva. Llavors, bueno, em preocupa i volia quedar-me una mica tranquil·la per la situació. Porque está bien de que todo el mundo no la teníamos que hacer. Para tener más seguridad, supongo. Hombre, para tener más seguridad y para que por lo menos evitemos lo que es el contagio y todo esto. Para un poco saber el control y conocer la situación aquí en Canovelles y para prevenir mejor que curar, siempre. ¿Qué le diríais a la gente? ¿Que venga a hacérsela? Sí, totalmente, que venga a hacérsela. Tanto si tienen síntomas como si no, por precaución y para estar a salvo nosotros y la gente con la que estás en contacto, aunque sean pocos. Per ser més conscients de si el tenim, de si hem de continuar a relacionar-nos amb el nostre entorn i tal, i a veure què surt. Demà dimecres serà el torn dels residents als carrers Acequia, Torrent d'en Fargues, Congost, Sant Josep, Tarragona i Diagonal.